agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar. Teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada des de Magazine a Telesafor. Recorden que també poden seguir-nos per streaming a través de la web telesafor.com. Això que vol dir que estiguen on estiguen, en qualsevol part del món, es poden seguir així en este temps de Magazine i, per suposat, en la resta de programes. Avui tornem a parlar de música de banda, perquè recorden que ja hem preparat tres concerts que tindran lloc, que anem a emitir-los durant el mes d'agost. El 6 d'agost, concert especial del Centre Musical de Beniopa, a les 9 de la nit, a les 21 hores. Divendres següent, 13 d'agost, concert especial de l'Associació Musical Grau de Gandia. I divendres 20 d'agost, també a les 9 de la nit, concert especial de la mà de la Unió Artístico-Musical Sant Francesc de Borja. Abans que arriben aquestes dates, volem tornar a parlar amb els directors, directores, presidents de cadascuna de les tres entitats musicals. Comencem per aquest ordre. Centre Musical de Beniopa. Segons testimoni manuscrit del músic Manolo Ferrer, l'associació Centre Musical de Beniopa va néixer en 1928 i va aconseguir traure una banda de música al carrer des del 1932 fins a desaparèixer per causa de la Guerra Civil. Va tornar a aparèixer fins a 1968, que va desaparèixer al motiu de la Corporació de Beniopa al poble de Gandia. Però ja després, en l'any 2001, ja va començar a actuar la banda i no ha parat des d'aquest moment fins aleshores i molts anys que li queda a l'entitat musical. Es tornen a acompanyar, igual que l'altra vegada, la directora del Centre Musical de Beniopa, Merche Fernia. Merche, bona vesprada. Hola, bona vesprada. I has vingut acompanyada també, com l'altra vegada, amb el president de Fede Bosca. Fede, bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Bueno, ja fem les entrevistes, és la mascareta, però bueno, vosaltres les teniu a la mà i jo a la butxaca, que és el que hem de fer per si no podem mantindre ese metre i mig, dos metres de distància de seguretat. Bueno, 6 d'agost, podem veure ja ese concert que heu gravat en el Teatre Serrano. Merche, suposa que gana de veure el concert, que com va anar esa gravació en el Teatre Serrano? Bueno, la veritat és que va anar molt bé. Els músics estaven molt contents de poder-nos ajuntar a altra volta i va ser un poquitiu estrany perquè, clar, acabàvem les peces i no hi havia aplaudiments. Clar. Estàvem a soles allí, no? I la gent esperava aquest aplaudiment que mos dona subidón. Però s'acabava i era tot un silenci absolut i la gent molt contenta, de veritat, de tornar-nos a ajuntar i de començar a fer música a altra volta. Bueno, era un moment molt esperat, esa gravació, i suposa que Fede, com a president, també, ganes de que arribi ese 6 d'agost, vosaltres obriu esa trilogia de concerts amb banda de música, gana també, no?, de que la gent pugui disfrutar en sa casa a Telesafor d'este concert. Clar, gana, molta il·lusió i molt d'agraïment per la iniciativa que heu tingut Telesafor amb nosaltres, i agrair també de pas a l'Ajuntament, ja que estem, sí, al Departament de Cultura, que també ha col·laborat en tot el que li han demanat, i res, i a la mestra, que s'ha tingut que currar de lo més perquè ha tingut que fer molt d'ensaio parcial, ja que els assajos col·lectius no podien ser, se ho ha treballat el doble, els músics se ho han patit també, molt d'agraïment a ells, inclús fins als que no han estat perquè sobrava gent dalt de l'escenari i alguns voluntàriament s'han quedat enrere a pesar de la il·lusió que es feia haver assistit a aquest concert. No, però és que estaven representant a tot el col·lectiu, mentre comentava Fede,
ese trencament de la dinàmica de treball, no? D'assaig, pressuposat, el trencament de la dinàmica de concerts, però ha sigut un ritme completament diferent al que esteu acostumats a motiu de la pandèmia, evidentment. Sí, ha sigut diferent, però també ha creat família, perquè al fer per grups reduïts, per fer pues, una volta clarinets, una volta flautes, una volta... Pues, vas ajuntant a la gent i es torna a fer pinya i fas família, ja va. Després ens vam poder ajuntar només ja perquè al final, però bé, és una altra manera de treballar, però el cas és no parar. Sí. Bueno, i suposo que també l'escenari del Teatre Serrano és un bon escenari. Jo no sé si ja l'havíeu xafat altres vegades per aquests concerts que solen fer per la Fira de Festes, per el 9 d'octubre, no sé, com... havíeu passat per el Teatre Serrano abans? Sí, nosaltres sí, fent Santa Cecília, Nadal i tot això, i és un escenari molt gran, el qual podíem estar ben amples, tenien tarimes, tenien de tot, així que va estar molt bé. Anem a recordar, 6 d'agost a les 9 de la nit, arrenquem aquests tres concerts amb vosaltres, amb el Centre Musical de Beniapa. Tinc així el programa, que suposa que molt complet, però també suposa que complicat per a triar música de compositores i compositors valencians, dones i homes compositors. Suposa que s'han quedat molts fora de la taula. Això seguríssim. A veure, dones també, però la part de les dones és que jo volia fer una part històrica, perquè com vaig comentar en l'altra entrevista també, arrel de dirigir la banda de dones el 2018 de la Federació, vaig fer un treball d'investigació i volia portar-lo ara sí per a la gent de Gandia, no? De la Safor. I aquesta part és una part històrica. Vam començar, són dones que nascudes en 1800 i de 1914, o per ahir. Doncs tot el concert està de música valenciana, però comencem en dones que ja no estan amb nosaltres. Després vaig agarrar homes que sí que estigueren, compositors que estigueren però en vida, vale, que no fora tot un d'això històric abans, compositors que estiguin en vida, i van tancar en un que tampoc està, però que era precís posar-lo, el mestre Villar, que va faltar en Gandia. Sí. Anem a recordar perquè a partir d'ara vosaltres també obriu aquestes segones entrevistes, després parlarem també en aquest ordre amb l'Associació Musical Grau de Gandia i per últim amb la Unió Artística Musical Sant Francesc de Borja, i anem a demanar-vos que per a incloure durant la xerraeta 4 peces de tot el repertori per a posar un extracte, simplement un extracte, no tota la peça, perquè per això hauran d'esperar en aquest cas el 6 d'agost ací en Teresa Fort. No sé, si tinguem que triar un repertori del repertori, una primera peça per a veure-la ara, però un tros de xicotet, quina podríem triar? De dones o homes? Però com és? Anem per les dones, anem per les dones. Anem per ordre, no? Sí, anem per ordre. Agarraria Llames d'Arte. Però més que res per la compositora, perquè quan vaig investigar tot, va ser l'única que no vaig trobar en cap lloc d'on era, bueno, sabíem que era de València perquè havia estat treballant en el Conservatori de València i tot això, però no sabíem ni quan va néixer ni res, ni a l'hemeroteca, ni... De fet, també es posava en contacte amb l'Ajuntament i tot, perquè havia sigut treballadora de l'Ajuntament, del Conservatori i tot això, però ningú sabia res d'ella. I de moment va ser la primera dona en fer un himne al club de futbol del València, sí, en 1924. Per tant, aquesta dona pensa que és la que deguem posar, encara que l'himne no està, l'himne no el vam poder trobar, però almenys aquest passo doble d'ella sí. Pues amb el vostre permís anem a escoltar les primeres notes musicals d'esta xerraeta amb Llames d'Arte a ritme de pas doble. Thank you.
Pas doble, ja sabem, si volen sentir tota la peça sencera, així com la resta de repertori, el pròxim 6 d'agost tenim este concert amb el Centre Musical de Beniopa. Anem a seguir perquè hem de veure i escoltar es tracta de tres peces més de tot el repertori, però repertori satisfet, el president amb el repertori? El president sempre està satisfet i és més que després del treball que va fer de tot l'arxiu històric que va manejar i tot, es mereixia fer això i que la Safor ho veguera també. Ja que ha encertat en l'elecció. Elecció, bueno, dones compositores, són un total de 7 peces, són pas dobles, has triat ja Llamas de Arte, una segona peça que poguem triar del repertori? Pues triaria Fent força, que ese pas doble és meu, i el vaig fer a postes el 2016 per a la banda de dones de la Federació, que dirigia Imma Mateu, que buscava dones, ella el va fer el concert en Alacant, en Alada, i demanava que si una compositora poguera fer-li alguna cosa. Doncs vaig fer ese pas doble i el vaig dedicar a Fent força, és un col·lectiu de dones que lluita per la llibertat de la dona. Suposa, Mercè, que en tot aquest treball teu de recuperació de documents, de la història, haurà sigut complicat, no?, trobar aquest treball d'investigació, perquè estem parlant d'un camp com és músiques compositores, músiques dones compositores, que han estat sempre relegades, per tant, retraure aquesta informació haurà fàcil o ha sigut a requerir-te el seu temps? Va ser prou complicat, perquè trobaves potser alguna ressenya d'una dona i tal, però trobar la música per a tocar-la era complicat, perquè les partitures moltes havien desaparegut. I de fet també n'hi havia d'altres que el nom d'ella no apareixia, apareixia el de l'home, com a compositor l'home, o el fill, o tot això, després va saber que era ella i tal. Però va ser difícil per això, i tot en seu passo doble és perquè és l'únic que he pogut trobar. Clar, jo no volia fer un concert en el qual parlara de les dones, volia parlar de les dones compositores, però tocar la música d'elles, que bé crec que encara la podíem treure, que el món la poguera escoltar. I sí que va ser complicat perquè moltes han desaparegut. Bueno, pues de moment disfrutem d'aquestes peces que formen part d'aquest concert, dones compositores, així que Fent força, un altre pas doble de la mà del Centre Musical de Beniopa. Seguim amb el Centre Musical de Beniopa. El 1430, capturada i jutjada per un tribunal eclesiàstic, fou declarada culpable de visionària i de vestir i viure com un soldat. La condemnaren a morir si no s'arremetia dels seus actes i, com no ho va fer, la varen cremar viva davant del rei de França, al que tant havia ajudat. Bé, això ho ha tret del vostre repertori, estem parlant de Juana de Arcos i això
continuem parlant del repertori, en esta part ja dels homes compositors, no? És una de les altres peces. Sí, però una peça femenina també, no? Sí. Que parlava de la dona, per tant vaig posar aquesta peça també, i perquè m'agrada molt i m'agrada molt la música de Ferrer Ferran i pensava que era un bon moment per posar-la. I compositors en vida, perquè també hem de recordar que estan avui en dia escrivint sense parar. Així és, pues amb este poema medieval, Juana de Arco, seguim. Un xicotet extracte. Ahí estava Juana de Arco, però n'hi ha moltes més. Són un total de 11, no?, les que formen part del repertori? Sí, peces. 11 peces. Mm. Això per el temps, podien tenir més cabuda o teniu que adaptar-vos al temps de durada del concert? No, és un repertori que teníem en ment i vam dir, pues este és el que posem, ja està. No, no ho vam adequar a res. Tampoc mos vam dir, teniu este ahir. Nosaltres, pues bueno, tirem. Perfecte. 11. I per a tancar aquest concert, anem a escoltar ara una xicoteta a part. Jo crec que és una peça que era de cita obligada per a posar la guinda per a tancar el concert, no? Comentes quin any. Sí, una peça que ens representa, que és el Pasoble Beniopa, del mestre Villar, que tots coneixen, que va faltar a Cinc Gandia, i ja que començaven en persones que no estaven amb nosaltres, doncs també acabaré en persones que tampoc estaven amb nosaltres, però que tingueren algun referent o que tingueren alguna cosa lligat a la banda, i que menys que el Pasoble Beniopa, del mestre Villar. Si voleu notes que m'ho passat, ell va dedicar este Pasoble a la Comissió de les Festes de Sant Antoni Abat de Beniopa, per una persona molt estimada i volguda en Beniopa, no? Sí, clar. Bueno, el mestre Villar el va dedicar als festers. Una senya d'identitat de Beniopa sempre ha sigut les festes de l'estiu com la festa de Sant Antoni. Sí. Avui en dia s'ha recuperat molt, si se'n recordeu, fan una bona flamera. Sí. I és una senya d'identitat més, tant com l'església, el campanar, en fi, la casa d'Escaudeli i moltes més edificis emblemàtics. El poble és molt bonic, dona gust de viure allí, sí. I convida molta gent a que s'acosti sempre a festes i a qualsevol event que es faci allí. Mm. Bueno, i aprofitar la tradició musical que hi ha en Beniopa. Així és que anem amb l'últim extracte, un trosset, una xicoteta trosset d'aquesta peça Beniopa, amb la qual el Centre Musical de Beniopa tancarà aquest concert del pròxim dia 6 d'agost, ací en Tresafort, des del Teatre Serrano. Thank you.
Beniopa, amb el Centre Musical de Beniopa, recorden, concert, tan sols així, concert especial en Teresafor i per streaming en la web teresafor.com el pròxim divendres 6 d'agost. A quina hora? A les 9 de la nit. Des de casa, tranquil·les, poden disfrutar d'aquest primer concert que volíem fer en Teresafor com a homenatge a les entitats musicals, la seva tradició i la seva activitat. I aquest ànim i aquesta espenta que suposa, Merche, que necessiteu tots els ànims per anar recuperant la normalitat, encara que a poc sembla que anem enfilats, no? Anem de cara ja a poder xafar els carrers, a poder xafar els escenaris en públic. Anem a poc, però això ja està més a la vista, no? Sí, per sort sí. Per sort, els passacarrers encara tenim un poc controlats, però bueno, els concerts ja a poc ja comencem a fer-los. I en el públic, pues, separat i tot el que faci falta, però ja comencem altra volta a la marxeta. Ai, sí. Perfecte, nosaltres tenim molta gana. De moment, aquest homenatge que hem volgut fer-vos en aquest concert. Dia 6 d'agost, a les 9 de la nit. Senyor president, per què no es pot perdre la gent aquest concert? Des de luego no se ho poden perdre, primer que res, perquè un músic el que més agraeix és tindre públic i sabem que a través de la pantalla el tindran, i res, convidar-los a que disfruten del concert, que l'han fet amb molta il·lusió i amb molt de treball. Perfecte, pues ahí estarem a les 9 en punt, en Teresafor, per a disfrutar d'aquest concert. Merche Fede, moltíssimes gràcies, enhorabona, i segur que ja es comencem a coincidir en algun bolo, entre cometes, que d'altre, en la música de banda. Moltes gràcies als dos. Posem ja el punt i final. Recorden que comencem amb el Centre Musical de Beniopa, però durant els pocs dies anirem parlant de nou amb representants, president, director de l'Associació Musical Heró de Gandia i amb la Unió Artístico Musical Sant Francesc de Borja, per a recordar-los els concerts, cadascun d'aquests tres concerts que tindran lloc el 6, el 13 i el 20 d'agost, ací en Teresafor, a partir de les 9 de la nit. Així és que això no ha fet més que començar. Gràcies per estar allà amb nosaltres un dia més. El teu herbolari de confiança amb Paco Sancho. Apivida. Hola, estamos aquí otra vez con ustedes para hablar un poquito de unos suplementos a base de hierbas, sobre todo de hierbas circulatorias y que ayudan a mejorar sobre todo esa circulación retorno. Son hierbas que se han utilizado durante toda la vida, por ejemplo, pues está la mamelis, el castaño de Indias, entre ellas. Vienen en varios formatos, vienen en formas, por ejemplo, de cremas, ¿vale?, que se aplicarían varias veces al día y nos ayudarían a mejorar sobre todo esa pequeña microcirculación y esos edemas y esas retenciones de líquidos. Recuerden que siempre son a base de extractos secos de plantas que están consideradas medicinales. También tendríamos una parte de estas hierbas en extracto seco en forma de viales, que serían un poquito más potentes, ¿vale? Y luego tendríamos las capsulitas. Siempre no hay que olvidar que son productos herbarios, son productos seguros. Entonces, en una pequeña instancia estaríamos hablando de que cuando tenemos un problema circulatorio, podríamos decir con piernas pesadas y estar bastante mal, utilizaríamos los viales, y cuando estaríamos en mantenimiento utilizaríamos las capsulitas. Otro de los problemas más acuciantes, sobre todo ahora cuando con estos calores muy fuertes, estaría esa sensación de cansancio, esa sensación de no puedo más, se me han terminado las pilas, es que con el calor que hace, con el bochorno que hace, no puedo más. Entonces echaríamos mano sobre todo de suplementos que nos ayudan a terminar el día y a tener más energía. Son productos tónicos a base de jalea real, vitaminas del grupo B, ácido fólico, zinc. También tendríamos, pues, este es el ir sobre seguro, ¿no? A base de hierro y vitaminas del grupo B con ácido fólico. Todas estas sustancias son naturales, extraídas de las hierbas, frutas y hortalizas que tenemos en nuestras huertas. Y aprovecho también para hablar un poquito, sobre todo ya que hemos hablado de la parte energética y de la parte circulatoria, aprovecho también para hablarles de que tenemos un servicio a domicilio, tenemos un servicio de fruta y verdura que, con cesta semanal, y además también tenemos un servicio
de página web, internet, apivida.es. Por tanto, si usted tiene algún pedido que hacer, lo puede hacer directamente por internet o llamándonos a nosotros, y nosotros se lo llevamos a casa sin ningún problema. Tiene que tener usted en cuenta que hay unos portes mínimos, que no son excesivos en la zona de Gandía, y también tendríamos un servicio también de pago a domicilio. Podemos, por ejemplo, ustedes pueden pagar directamente en la web, o nosotros vamos a su casa y ustedes nos pagan con la TPV. Ese servicio es totalmente gratuito. Espero que les haya gustado y hasta otro día. El teu herbolari de confianza, Ampaco Sancho. Apivida. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Lagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consultas sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Round of Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado, aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar. Teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.